I obrim ara el nostre espai diari de cuina, però avui, per favor, parem molt d'atenció. No, encara no estan fixant-se prou bé. Estiguin un poc més atents i, si es fa falta, posen-se ulleres, perquè potser pensaran que avui jo m'he tornat boja, però és que avui farem cuina en miniatura, veritat, Paquito? Sí, senyora, i lo de Paquito va molt bé. Laureta, avui va tot xicotiu. Anem a fer uns mossets de categoria internacional i, a més, n'anem a fer dos. Així és que, si et sembla, Laura, presentarem els ingredients del primer, el farem, i després el del segon. Ell és Lluís Carmona. Lluís, com estem? Molt bé, gràcies. De nerviós res, no vull que estigues, que estem a ta casa. Estem a l'empresa de catering... Ancora Catering. Això, dic, vaig a dir-ho, que ho diga ell millor, que si no, ja veuràs tu. Ancora Catering. Ancora Catering, molt bé. I anem a fer, en primer lloc, una broqueta que es diu broqueta de verdures a l'oriental. Laura, prens nota dels ingredients? Anem allà. Anem allà. Anem a necessitar unes verduretes, evidentment, albergínia, carabasseta i pebrera roja. I després anem a fer una salsa per a marinar amb soja, apunta també oli de girassol, oli de sèsam, celiandre i curri. Amb tot això farem una salseta. Nosaltres així ja podem veure que hem tallat algunes d'eixes verdures. Tenim així la pebrera roja ja talladeta, tenim també l'albergínia tallada, i ara anem a tallar la carabasseta. Lluís, veritat? Veritat. Anem allà. Per cert, el directe d'avui, Lluís, és un servei públic, podríem dir directament, perquè anem a donar als ames i els amos de casa idees per a sorprendre en grans esdeveniments així familiars, no? Sí. Tindré idees per a sorprendre els familiars amics. Ideas muy fáciles y muy sencillas. Així és que, Laura, una comunió, que la tenim ja a la volta del cantó, com que diu. Perfecte. Una celebració una miqueta abans d'aquest esdeveniment, doncs anem a sorprendre-los amb plateres com este. Cuina en miniatura. Ara, com pots veure, ja ha tallat la carabasseta també, tenim ja les 3 verduretes tallades, i anem a fer la salsa per a marinar. Ho estic dient bé, no? Bé, perfectament. Vale, tu demana. Primer, què tirem? La soja. La soja, primer. Més cosetes. El aceite de girasol. Així que ese és el de sèsam, no? Este es el aceite de sésamo. Vale, fenomenal. Muy bueno. Anem mesclant. El aceite de girasol. Vamos haciendo la vinagreta, emulsionando. Quina destressa, Laura, has vist com mescla? Sí, se nota que és un professional, se nota. Un poquito de curry, muy poquito, que es muy fuerte. Sí, perquè el curry, compte, no a tot el món li agrada el curry, eh? Poquito. Y un poquito de jengibre. Poquito también, que es muy fuerte. Fenomenal. Emulsionamos. Amb tot això anem fent una vinagreta, veritat? Y a continuación... Per a comunions, per a celebracions, Paco, però també per a sorprendre amics en casa, per exemple, no? 24 horas a temperatura ambiente o 48 horas en la nevera. Efectivament, Laura, efectivament. Grans esdeveniments. Anem a quedar fabulosament. Això tindríem 24 hores... 24 hores... ahí marinats, veritat? I el resultat el tenim ja passats de temps, ho tenim per ací. Este sería el resultado después de 24 horas. Es pareixen, però no són iguals. No, Han passat 17 temps. I ara anem a muntar la broqueta. Vamos a montar la brochetita. Pues ala, va. Anem allà, anem a montar la broqueta. Vamos a montar la brocheta. Primero empezaríamos con los colores más suaves. Ahí tenim un trosset de carabasseta. Después la berenjena. L'albergínia. I la pebrera roja. La pebrera roja. Molt bé. Pondríamos así siempre para tapar la punta. I a continuació... El goter. I clar, Laura, diran, i això ho trobem fàcilment per a poder oferir així de bonico? Això estava preguntant-me. En cualquier grande superficie lo venden. En qualsevol gran superfície. En qualsevol. Ja sabia jo que t'ho estaves preguntant, Laura. Dic, la resposta rapideta per la meva Laureta. Tenim telepatia, Paco. Avui anem tot de xicotet. Molt bé. Lluïset? Escolta, vaig a tastar-la? Sí. Vinga, va, Laura, a veure si adivines com estarà. A veure. De categoria internacional. Te ho havia dit. En un puntetíssim picantet, coentet, que a mi m'encanta, eh? Sí, molt bo. Superbo, Laura. Perfecte, però ara tenim un altre, no? Sí, clar, ho has endevinat, efectivament. Tenim la segona broqueta també, per a sorprendre els seus. Atenció, als ingredients els tenim per així. Anem a utilitzar les tomaquetes de cirereta. Prenguen nota d'anxoves, que ja les tenim preparades. Formatge al romer. I atenció a este biberonet, perquè tenim salsa al pesto. En això ho adreçarem tot perfectament. Ahir anem a fer una broqueta de tomàquets de cirereta amb anxoves, veritat? Sí, exactament. Necessitaràs les tomaquetes, veritat? Les tomaquetes... Espera, que les agarro jo per així. Les tinc per així. He vist que les has punxades una miqueta. Las he pinchado para escaldarlas previamente. Així tenim aigua bullint.
y que el calor penetre para después poder... Però atenció a l'escaldada perquè és ràpida, no? Ràpida. A veure, compta. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. I ja està. I ara què fem? Agua helada. Que si no se desfan, ¿no, Paco? Contrast para que pare la cocción. Clar, si no se'ns courien ràpidament i ja estaríem fent salsa de tomàquet, més que altra cosa, no? Efectivament. Per tant, ahir el que anem a fer és donar-los el contrast ara en el gel, en l'aigua en gel, i anem a pelar-les. A pelar-los, no? Directament. Ala, va. A veure, que te lleve trastes d'enmig i així es veurà molt bé a casa. Mira. Ai. Anem allà. Ahí ho tenim. Se pela fàcilmente. Clar, perquè ara està calent, clar que sí. Mira que bé que es pela. Maravilla. Es aplicable a cualquier verdura y a cualquier fruta. Podem pujar una miqueta al micro que m'estan dient que no s'escolta, per favor? Tu no, tu tranquil, eh? És que jo t'escolto molt bé. Vinga, esta seria la tomaqueta peladeta. Tenim les mans rentadetes, Laura? Això que quede claríssim, abans del directe. I ara sí tenim el formatget. El formatge. L'obrim ahir, el tenim clar, perquè este és dels fortets, no? Sí, que és el romer. Muy bueno, eh? Està aromatitzat, el romer, eh? Boníssim tot. Avui és tot producte de superqualitat, Laura, el que tenim així al catering on estic treballant, donant-los idees per a fer unes broquetes molt senzilletes. Molt senzilles. Ahí, fortet. Molt bé. Vale. A continuación, igualamos un poquito, cortamos en cuadrados regulares. Perquè per la vista es menja molt bé també, veritat, Luis? Exactament. Molt important, això. Muy important. Molt important. Jo majoritàriament, Paco. Falta l'anxoa. Vols anchoveta també? Veritat, Laura? Per la vista es menja moltíssim. Vale, ahí tenim l'anchoveta. A veure que ho veig bé el nostre càmera. Un buen trozo de anchoa. Y nada. I ara què fem? A muntar? A montar. A veure, va. Que ganes tinc. Vamos por el tomate. Per què? Perquè és més gran? Exacto. Vale, va. Laura, t'estic donant també avui, no? L'anchoa en el medio. Perquè a mi les cosetes xicotetes m'encanten. Així tinc molta varietat i... Ponemos así. I ara mira, Laura, el gotete, que és aixina, que no deixa veure realment el que tenim, o sigui, una miqueta de sorpresa. Vaig a pegar-li mos, eh? Pega-li mos, però... Ai, calla, la salsa al pesto. Molt important, el pesto. Ala, va. Què porta el pesto? Resumís-ho ràpid. Pues albahaca, parmesano, piñones, aceite de oliva y ajo. Todo triturado. I ese és el pesto? Muy bueno. Perfecte. Està també de categoria internacional, per segona vegada, Laura. Ja ho sé, avui ho diràs moltes voltes, m'imagine. Està boníssim, sí, ho diré moltes voltes i en xicotet, moltes vegades. De categorieta internacional, Se n'anem a conèixer una miqueta millor la localitat on estem avui en directe, que és Catarroja. Una localitat de l'Horta Sud, que avui visitem en directe, que, entre d'altres coses, ens trobem imatges aèries, que sempre ens agrada sobrevolar la zona. Hem visitat avui aquestes imatges que veuen vostès és directament de l'Ajuntament, un ajuntament molt modern que té Catarroja. La seva plaça Major, veritat? Molt bonica, molt bonica. Per a passejar està estupenda, Maravillosa. Està fabulosa, fabulosa aquesta plaça. També tenim el mercat municipal, un lloc ideal per a comprar els productes per a fer aquestes broquetes, no? Exactament. Aquesta cuina en miniatura que avui estem mostrant-los. Exacto. I també l'església de Sant Miquel, una de les esglésies més importants d'esta localitat, com diem, de l'Horta Sud, així a Catarroja. Laura, ara que ja estic així de nou, ens hem vingut a un raconet per a fer un comiat d'estos estupendos del directe d'avui, Luis, perquè mira què més coses es poden fer en miniatura. Per exemple, així, eixa hamburgueseta, conta'm, ¿això què és? Pues es nuestra mini cheeseburger, que tiene mucho éxito, y nada, es... Esta d'ací, que m'agrada molt. Això és una esferificación de foie con gelatina de Coca-Cola. Això sí que mola, Avui sí que m'estàs donant enveja. Muy bueno. I esta d'ací? Eso es, pues, el típico huevo frito con cecina de león y patata a lo pues pobre. Espera, que vaig a tastar-lo. Vine, Pablo, vine. A veure. De categorieta internacional també, Te ho havia dit, Clar que sí. Demà anem a Cullera, que estan en festes de la Mare de Déu del Castell. I anem a fer una coca amb fresons, Laura. Ai, que bo, fresons. Gràcies, Paco, i gràcies, Luis, per aquestes miniatures. Lo pequeño es hermoso, com deia el títol d'un conegut llibre d'economia, perquè esta és una màxima que ja hem vist, val per a la cuina, però també per a altres històries quotidianes i properes que